la xarxa d'intercanvi Renova fa 10 anys. Aquí us presentem la seva història. Doncs recordo que va ser l'any 2011 que vam iniciar tot el programa Renova. Això va ser una iniciativa que va néixer conjuntament entre Educació Ambiental, que ja sabia que hi havia entitats que tenien ganes de fer-ho, i nosaltres, que teníem la voluntat també doncs, de fer més activitats en l'àmbit de la prevenció de residus i el consum responsable a Barcelona. Esta pieza que os voy a enseñar es una pieza que intercambié en el Renova de hace 10 años. Y para mí es muy importante porque además de ser una pieza clásica, la utilicé para la boda de la hija de mi mejor amiga. Y va a haber mucha participación y eso nos va a animar a donarle continuidad a este programa y va a néixer la xarxa d'intercanvi Renova. L'Aula Ambiental Sagrada Família vam ser un dels equipaments que van participar a la primera edició del Renova la teva roba. Nosaltres participem conjuntament amb l'Espai 210. Aquí fem la recollida de roba i allà fan l'intercanvi. Des d'aleshores, el nombre de punts Renova no ha parat de créixer per tota la ciutat. I amb ells, el nombre de persones participants i les peces de roba i joguines intercanviades. Tot va començar el 2011. A partir de 2013, el Renova va passar a tenir dues edicions, una a la tardor i una altra a la primavera, coincidint amb els canvis d'armari. I a més, s'hi va afegir el Renova a les teves joguines. I el 2018 va néixer el programa Renova la teva roba jove. A més de la recollida d'intercanvi de joguines i roba, es realitzen moltes activitats complementàries perquè el missatge de consum responsable arribi a moltes més persones. Fem activitats en fires, com la participació a la FESC, activitats i reptes virtuals, tallers de reparació i construcció de roba i de joguines i moltes altres coses. No solamente renovas tu armario, sino son piezas que no son para desechos, sino que son para utilizar para no tener tanto consumo. L'Ajuntament el que ha fet ha estat donar com el marc de col·laboració perquè es pugui donar aquest treball en xarxa. Realment aquí els protagonistes del Renova són les entitats que hi participen, les persones voluntàries i tota la gent ha anat també a fer aquest intercanvi de roba. Sense tots ells, el Renova no seria possible. Moltes gràcies a totes. I és que aquests 10 anys han donat per molt. Hem intercanviat més de 80.000 peces de roba i més de 6.000 joguines, evitant l'emissió de 35.000 quilos de CO2, el que equival a 2 milions d'arbres absorbint CO2 durant un dia. Felicitats, Renova! Però això no acaba aquí. Volem seguir impulsant un nou model de consum. I combatir el canvi climàtic. T'apuntes? Suma't a la xarxa d'intercanvi Renova i revoluciona el teu consum. Perquè el millor residu és el que no generem.